Bona tarda. Una casa amb jardí, amb cotxe a la porta, una parella heterosexual amb dos o tres fills i un gos. És la imatge social idíl·lica que se'ns ha venut durant dècades i que tot plegat fomentat per un urbanisme que fuig de les grans ciutats, en aquest cas per oferir doncs, una vida més tranquil·la, més sana i també, per què no, d'una aparença de cert estatus. És un model nord-americà que ja s'anomena Suburbia i que aquí al nostre país esclata amb un ple boom als anys 80 amb la les anomenades urbanitzacions de cases adossades. També val a dir, és un model obsolet, ara molt qüestionat, sobretot perquè és poc sostenible i que encara, anys després, els hi falten moltíssims serveis que són bàsics. Avui, al BA15, analitzem les cases adossades, les urbanitzacions de la regió metropolitana. Els barris de muntanya de la gran ciutat són un híbrid interessant. Per a moltes coses funcionen com una urbanització tradicional, però en realitat són un barri més de Barcelona. Sobre el paper tenen les mateixes obligacions i els mateixos drets, però això sí, tenen necessitats específiques. En breus moments us expliquem com viu un barceloní al bosc. A Vacarisses hi ha un total de 16 urbanitzacions nascudes en un tardofranquisme on es construïa sense cap mena de planificació. Ara l'Ajuntament ha posat el fil a l'agulla per acabar d'urbanitzar les 6 encara pendents d'aquestes 16. En uns minuts us expliquem per què aquestes actuacions s'han fet més urgents en els últims anys. Vallromanes és el segon municipi de la regió metropolitana amb major percentatge d'habitatge unifamiliar, més del 80%. Avui, al Via 15, descobrirem els principals avantatges i inconvenients pels veïns que viuen en un municipi d'aquest tipus d'urbanisme. I avui també us explicarem l'acord pioner al que han arribat el Col·legi d'Advocats de Mataró i l'Ajuntament d'aquest municipi per oferir orientació contra les ocupacions il·legals. Sí, la capital del Maresme torna a ser un referent en la lluita contra les ocupacions il·legals d'habitatges. L'Ajuntament i el Col·legi d'Advocats de la ciutat han signat un conveni que permetrà orientar de forma jurídica veïns i propietaris a l'hora de lluitar contra aquest tipus d'ocupacions. Obrim el mapa de la via d'avui. Passarem per tots aquests municipis, molt d'ells amb exemples claríssims del model urbanístic del qual parlarem avui, les urbanitzacions. I ja que parlem això, l'última imatge que ens ve al cap és la de la ciutat de Barcelona. De fet, a la capital li atribuïm més doncs, edificis arrenglerats, les illes de l'Eixample, pisos fets amb més o menys gràcia i ciutat en estat pur. Però la realitat és molt diversa a la capital catalana. Hi ha carrers molt diferents i també hi ha barris de muntanya on els veïns viuen un dia a dia molt diferent del dels veïns, per exemple, de la Barceloneta. Laura Arias, què tal? Molt bona tarda. A veure com és viure en un barri de muntanya, però dins de Barcelona. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs com viure a tot arreu, hi ha pros i hi ha contres, però el primer que destaquen els veïns dels barris de muntanya de Barcelona és la tranquil·litat. De fet, viuen a Barcelona, però enmig de la natura, que, com sabeu, és poc habitual. A més, tot i viure dalt de la muntanya, en pocs minuts, amb transport públic o amb transport privat, són al centre de la ciutat. Per contra, destaquen que un dels efectes més negatius és l'aïllament. Això sí, ho combaten amb grups de WhatsApp, organitzant-se i, a través de les noves tecnologies, doncs, estan en contacte tots els veïns i s'avisen, s'alerten de qualsevol incidència. Viure en barri de muntanya a Barcelona s'assembla molt a viure a qualsevol urbanització tradicional, però això sí, amb un estatus legal diferent. Per exemple, en una urbanització són els veïns, els propis ciutadans, els que s'han d'organitzar i fer les franges de seguretat i prevenció d'incendis. Però aquí a Barcelona, als barris de muntanya, és l'Ajuntament qui se n'ha d'encarregar i qui de facto se n'encarrega perquè són barris, són uns barris, els veïns no tenen el mateix estatus que en una urbanització.
Una de les queixes justament dels veïns d'aquest tipus de barri a la ciutat és que sempre se'ls ha tractat com un barri més i no s'han tingut en compte les seves especificitats, les necessitats concretes d'aquests barris. Per exemple, a l'hora de tractar la vegetació s'aplica la normativa vigent a tot Barcelona, que és la de parcs i jardins, per exemple, que diu que si instal·la un arbre s'ha de pagar una indemnització força alta, però a la vegada en aquests barris de muntanya es demana als veïns que tinguin sota control la vegetació, arbres inclosos. Per tant, acaben rebent missatges contradictoris. Històricament, la gran demanda dels veïns dels barris de muntanya de Barcelona és justament això, que es tinguin en compte les seves necessitats de cara als serveis que els demanen. Tots els serveis s'han de plantejar amb una altra mirada diferent, amb una mirada de muntanya. I ens estem referint no només al tema de l'urbanisme, que portem anys i anys pendents en què els carrers s'asfaltin, en què hi hagi clavegueres, i en zones dels nostres barris on no hi ha clavegueram. Estem parlant també de com els serveis de neteja s'han d'adequar a la muntanya. Nosaltres necessitem escombres, necessitem pales per recollir la terra que cau, necessitem inversions en prevenció d'incendis, que això no ho tenen a l'Eixample, ni a Gràcia, ni a cap altres barris de la ciutat. I si sortim de Barcelona, la proliferació d'urbanitzacions sense cap mena de planificació durant l'etapa final del franquisme és un problema que encara s'arrossega a dia d'avui, no només per l'envelliment de moltes de les edificacions, que també, sinó per altres factors que han anat arribant amb els anys. Enric Ventura, precisament tu ets a Vacarisses. Això allà ho saben molt bé, oi? Exacte, perquè aquí a Vacarisses hi ha un total de 16 urbanitzacions. D'aquestes 16, n'hi ha 10 que ja estan plenament urbanitzades, és a dir, que tenen els subministraments bàsics, servei de recollida d'escombraries, tot asfaltat, clavegueram, però de les 6 restants estan encara en projecte, en licitació, tot plegat s'està intentant que quedi solventat. La previsió de l'Ajuntament és si no tenir totes aquestes 6 enllestides al 2028, que com a mínim les darreres que encara faltin, totes aquestes feines ja estiguin en marxa. I és que, com bé deia la Laura, sí, hi ha un envelliment dels anys, però amb el temps han anat sortint altres factors i sobretot, el més determinant ha sigut un canvi de vida, perquè originalment a la majoria d'aquestes urbanitzacions el que hi havia eren habitatges unifamiliars que estaven pensats com a segona residència. Cap als anys 2000-2010 aquesta tendència s'ha capgirat i han passat a ser primeres residències dels seus propietaris. I, és clar, les mancances que hi pogués haver es noten més, es troben més a faltar si hi estàs vivint cada dia que no pas quan hi anaves potser només alguns caps de setmana. Aquestes urbanitzacions fins als anys 2000-2010 la majoria eren de segones residències. És a partir d'aleshores que comença la gent a quedar-se a viure i aquestes necessitats es fan més evidents. Però és un procés molt lent. S'ha de fer un projecte i, el que és més important, les persones que hi viuen han de pagar el projecte. I són projectes que moltes vegades no són barats, no? Perquè sabeu que va per metres quadrats de parcel·la i depèn del que surti el metre quadrat d'urbanitzar, són 10, 15, 20.000 euros, són diners. Per cert, que avui la Generalitat ha anunciat que pràcticament duplicarà el nombre de municipis on es considera que el mercat immobiliari està tensionat i, per tant, s'hi pot limitar el preu dels lloguers. I un d'aquests municipis que entraria de nou a la llista és precisament Vacarisses. I, juntament amb Viladecavalls, Sentmenat i Sant Llorenç Savall, això suposa que tota la comarca del Vallès Occidental serà una zona d'habitatge tensionat, excepte només els dos municipis més petits, Rellinars i Gallifa. Gràcies, Enric. Passem del Vallès Occidental a l'Oriental i concretament ens fixem en Vallromanes, un dels municipis de la regió metropolitana amb major percentatge d'habitatges unifamiliars. En concret és el segon, només per darrere de Collbató. En volem saber més dels detalls de què implica tenir tota aquesta quantitat de cases unifamiliars. Ens ho explica l'Adrià Rosell. Què tal, Adrià? Molt bona tarda. A veure com és aquest municipi i, sobretot, què implica viure-hi.
Bona tarda, Vanessa. Doncs Vallromanes és un municipi d'uns 2.700 habitants i compta amb més d'una desena d'urbanitzacions. Això vol dir que els seus veïns viuen repartits, molt repartits, per arreu del territori municipal. A més, cal tenir en compte, com dèiem, que molts d'ells, més d'un 80%, és a dir, 4 de cada 5, són habitatges unifamiliars. I, de fet, només en el nucli antic, on sí que hi ha alguns blocs de pisos, tota la resta són cases aïllades o cases adossades. Si entrem a analitzar les xifres, més de la meitat dels habitatges d'aquí al municipi, un 55%, són cases aïllades. I en aquests se'ls ha de sumar encara el 25% que suposen les cases adossades. Perquè ens fem una idea també encara més de com són aquest tipus d'habitatges, més de la meitat dels habitatges que hi ha aquí al municipi tenen més de 120 metres quadrats de superfície. Aquest plantejament urbanístic ofereix alguns avantatges als seus veïns. No hi ha cap mena de massificació i això és molt important. Mantenim la gràcia del poble com des de fa temps, saps? Pues mira que hi ha menys gent, ens coneixem tots i estem molt tranquils de moment. Està molt bé a sobre quan tens colla, tens amics i tens això, doncs clar, és colla de poble. Cadascú ja saps on viu i normalment quan es fan festes i tal, doncs ja vas a les cases directament i no et tires pel poble. La tranquil·litat que ofereix un municipi amb aquestes característiques contrasta també amb els seus principals inconvenients. Entre aquests hi trobem l'elevat preu d'adquisició dels habitatges que obliga a molts joves del municipi a marxar per independitzar-se o també la necessitat d'agafar el cotxe massa sovint. El bloc de pisos representa que hi ha per més gent jove i les cases són per gent més ja gran, amb més poder adquisitiu. Però, vamos, no canviaríem aquest poble per res del món. Jo no veig cap inconvenient. La veritat és que quan menys gent, millor. Sobretot la comunicació, perquè Vallromanes està... Sí que és veritat que té autobusos cap a Barcelona, cap a Granollers, però estan comptats. Estan comptats i llavors... més imprescindible treure't el carnet. Per les seves característiques, Vallromanes ha esdevingut en els darrers anys un centre de residències, de segones residències, volem dir, i també d'estiueig per a moltes famílies. Anem ara cap a Caldes de Montbui, allà hi tenim el company Pere Juventí Balcells de BOTV. Bona tarda, Pere, quina és la situació allà? Bona tarda. Doncs una situació similar a la que explicaves, la fotografia és exactament la mateixa. Ens trobem a la mateixa comarca, aquí al Vallès Oriental, i trobem l'11% de les urbanitzacions a Catalunya. Per tant, una comarca que presenta una densitat superior pel que fa a les urbanitzacions que la resta del territori català. I trobem un total de 161 urbanitzacions. I des del Consell Comarcal del Vallès Oriental ho tenen clar. Clar, d'una banda, trobem la proximitat amb la natura i també amb la ciutat de Barcelona. N'hem parlat amb Jaume Viure, i que és cap de Medi Ambient del Consell Comarcal. A la comarca estem a cavall de dues serralades, la serralada litoral, la serralada prelitoral. En aquí és on s'han ubicat els principals enclavaments de les urbanitzacions i en aquí doncs, segurament és on la població resident d'aquestes urbanitzacions ha anat a buscar aquesta reconnexió amb la natura que havia perdut en zones urbanes de la proximitat de la conurbació de Barcelona. Un contacte amb la natura, però que, com estem veient avui al Via 15, va en detraïment de l'accés d'altres serveis, com podrien ser la mobilitat pública, com podrien ser també els equipaments municipals, l'accés a comerç també, i també l'accés a serveis bàsics, com podria ser l'aigua, la llum i el gas. Des del Consell Comarcal i altres administracions aquí al Vallès Oriental treballen colze a colze per intentar fer que aquestes mancances siguin cada dia més petites. Sobretot aquí a la comarca doncs, hi ha una tendència a la conversió del que abans eren segones residències en primeres residències i a més hi ha un procés de gentrificació, no? d'envelliment de la població de les urbanitzacions. El que també ens trobem amb una certa bretxa en aspectes socials.
I és que estem davant d'un canvi de paradigma, com veuen, doncs aquestes segones residències que es van convertint de mica en mica en primeres residències. El 38% de les urbanitzacions vallesanes presenten mancances, com hem anat explicant, i són molt costoses de resoldre, presenten importants problemes jurídics i tècnics que fan anar amb força mal de cap als ajuntaments de la zona i que s'hauran de resoldre a curt termini per donar resposta a aquest nou model d'habitatge que es troba a cavall entre el món rural i també l'urbà. A més, sobre la taula també hi ha altres reptes, com podrien ser la sequera, amb una gestió de totes les zones enjardinades que gasten molta aigua, per cert, més que moltes piscines, també dels incendis de cinquena generació i també, com comentàvem, de l'envelliment de la població que viu en aquestes zones. Doncs gràcies, Pere Juventí. Són dos exemples d'urbanitzacions o de municipis amb urbanitzacions al Vallès Oriental. Però què passa a l'Occidental, una comarca força més atapeïda pel que fa a població? Doncs també en trobem Castellarnau, per exemple, una urbanització de Sabadell que, tot i que destaca per ser una zona del poder adquisitiu, li falten molts serveis bàsics, com supermercats o farmàcies. I això què implica? Doncs una dependència total del cotxe i també del centre de la ciutat. Maria Semblàs, què tal? Molt bona tarda. Què en pensen els veïns? Com ho porten? Què tal, Vanessa? Bona tarda. Doncs, com molt bé has explicat, Castellarnau és una urbanització que està situada als afores de Sabadell i, com deies també, tot i estar considerada una zona del poder adquisitiu, doncs hi manquen molts serveis bàsics, com per exemple farmàcies, supermercats, fins i tot escoles. I els veïns també es queixen de que estan molt mal comunicats a nivell de transport públic i els que els busos, per exemple, que connectin directament amb el centre, són pràcticament inexistents i ja no parlem del que passa als caps de setmana en què doncs, pràcticament desapareixen. Els veïns asseguren que han d'agafar el cotxe doncs, per pràcticament tot, fins i tot per anar a comprar, perquè no hi ha pràcticament ni un petit súper doncs, per fer alguna compra d'urgència, i ja no parlem d'urgències més grans, com el fet doncs, d'haver d'anar a l'hospital o al CAP. Però una de les reclamacions veïnals més repetides, sens dubte, en els darrers anys, és la construcció d'una estació de rodalies, ja que els trens doncs, travessen el veïnat, però cap d'ells s'atura. Els habitants del barri han de caminar més de 30 minuts a l'estació més propera, que és la de Sabadell Nord, que per cert és l'estació més utilitzada de la ciutat doncs, per poder accedir a aquest servei. La nova estació, que s'anomenaria Sabadell Can Llong, perquè també doncs, operaria al barri de Can Llong d'aquí de Sabadell, ara per ara avança en el que significa el llarg procés administratiu de la creació d'una infraestructura d'aquestes característiques. L'últim que sabem és que el Ministeri va fer l'estudi doncs, per comprovar la viabilitat i doncs, que després es començarien a posar les dates al calendari, doncs, però ara per ara doncs, tot sembla que està de nou aturat i els veïns doncs, comencen a no refiar-se de que finalment es construeixi aquesta estació. No hay mucha comunicación. Bueno, hay un autobús que es el 11 y sí que es el fin de semana es cuando menos comunicado está el centro. La estación vendría muy bien para ir a Barcelona, hay mucha gente que trabaja en Barcelona, Barberá, Tarrasa. Por ejemplo, no haber una farmacia, los colegios ya tienen que ir fuera. La gente ha de desplazarse, todo el mundo tiene que tirar de los abuelos para llevar a los niños al colegio. I un poc desamparados en ese tema, sí, s'està. Que jo em recordi que hace 30 anys que hi anava a l'estació, però s'ha fet de tot i l'estació no s'ha fet. Hi ha autobusos, però jo crec que no deu compensar molt, perquè veig que els autobusos potser porten 3 persones o 4. Tu te pots trobar un moment que m'he deixat, que ara vull fer arròs i ara no tinc l'arròs. Pues, has d'agafar i el cotxe... La nova estació de tren beneficiaria a uns 10.000 habitants d'aquest barri i en total a més de 30.000 habitants de Sabadell que tindrien una estació molt més propera a casa seva. Però més enllà de la construcció o no d'aquesta estació de Rodalies, Castellarnau segueix sent una urbanització en la que els veïns doncs, destaquen que hi ha moltes problemàtiques, com per exemple robatoris, botellots, i per això doncs, reclamen que es reforci encara més la seguretat en aquesta urbanització. Doncs són els pros i els contres d'aquest model urbanístic. Gràcies, Maria, des de Castellarnau. I al Prat de Llobregat hi ha un barri que es va construir durant els anys 50 i aleshores era una zona que estava aïllada totalment del municipi. Però amb el creixement de la ciutat cap al sud, ara ha quedat integrat en el teixit urbà, però encara està pendent de l'afectació per les servituds que implica tenir l'aeroport al costat. Aquestes cases es van crear arran de la promoció que va fer l'any 1953 el Ministeri d'Habitatge en uns terrenys que en aquells moments eren de l'Ajuntament de Barcelona. La Falange va planificar ja 110 habitatges, dels quals finalment només se'n van construir 44.
Els solars es van cedir a les famílies que es van fer càrrec de la construcció de les cases segons els plans oficials. Inicialment, les sessions no es van escripturar fins més tard i el barri va quedar afectat i encara continua afectat per les servituds de l'aeroport. Desde entonces hasta aquí ha ido habiendo algún que otro avance, pero seguimos en un limbo. No se puede hacer gran cosa en el barrio. De momento seguimos estando afectados. Hemos propuesto en más de una ocasión, tanto con un escrito a AENA, para que se desafecte o que nos echen. Pero no ha habido contestación. Con el ayuntamiento ahora estamos en la tesitura de que el ayuntamiento está a favor de que el barrio se quede, por lo menos se ha votado desde los plenos en el ayuntamiento, y nuestra posición es la espera. Actualment, el barri de les Palmeres ha quedat integrat al teixit urbà de la ciutat a través de l'enllaç entre la Ronda Sud i el camí de Cal Silet i mitjançant l'àrea residencial estratègica de l'Eixample Sud, o més coneguda com a Are Sud, la qual cada vegada està més avançada. En aquest sentit, el veïnat creu que el desenvolupament de la ciutat cap al sud, és a dir, cap al seu barri, pot ser una oportunitat per pressionar a l'hora de negociar per tal de millorar la seva situació. Antes parecía que era un privilegio estar apartados, pero bueno, a lo mejor para todo esto temas de expropiación y demás igual empezamos a decir, bueno, pues estamos dentro del núcleo urbano y a lo mejor pues por ahí podemos empezar a atacar, pero bueno. Y bueno, una de las cosas que hemos conseguido gracias a que se nos ha acercado la vivienda más al barrio es que llegó un momento en que cuando empezaron a edificar aquí se vio más claro, vino la empresa, nos dijo que la instalación todo nos lo daban gratis, que simplemente teníamos que conseguir X vecinos. Los vecinos, la propuesta la aceptamos y al final pues tenemos gas natural en el barrio, cosa que al principio parecía imposible. Esto ha sido gracias a las viviendas. De fet, l'entitat veïnal diu que se sent com a moneda de canvi en alguns temes com l'ampliació de l'aeroport i creu que la nova convocatòria d'eleccions no ajuda a desencallar aquesta irregularitat administrativa. I a Esparreguera trobem dues urbanitzacions, podríem dir que històriques, Can Vinyals i Can Rial. Aquestes dues zones fa temps que es queixen de les mancances que pateixen i demanen solucions a l'administració. Anem cap al nord del Baix Llobregat, allà hi tenim el nostre company d'ETV, en Pep Culler. Pep, explica'ns quins són els principals problemes que es troben els veïns d'aquestes dues zones. Bona tarda, Vanessa. Doncs són dos problemes que, tot i que són comuns en el sentit de que els dos es queixen, sobretot a l'Ajuntament d'Esparreguera, també hem de dir que són diferents. Per exemple, anem primer a Can Rial, que és el més senzill, que bàsicament té un dèficit d'urbanisme, un dèficit d'alguns equipaments que haurien de tenir especialment relacionats amb el transport públic, però sí que és cert que, parlant amb veïns, ells ens han dit que això pràcticament no ho noten, que l'Ajuntament hi ha posat les solucions que tocaven i que ara mateix és un barri on, dintre de totes les complexitats que pot tenir un barri allunyat d'Esparreguera, on estem ara mateix, tot, dintre de tot es viu bastant bé. Un cas diferent i més complex és el de Can Vinyals. Aquí hi ha dos problemes principals. Un seria el de subministrament d'aigua. L'aigua que arriba a Can Vinyals no és l'aigua que arriba als municipis d'Esparreguera, sinó que ve donat per una empresa d'Olesa de Montserrat. I l'altre problema principal seria dels carrers que donen l'avinguda, que arriben, diguéssim, en aquesta avinguda de dintre la urbanització de Can Vinyals. Uns carrers que no estan en el millor estat possible, que estan al nord de la colònia Sedó, i això fa que sigui complicat i no sigui del tot bo la carretera fins a aquesta urbanització. Uns problemes que tots venen donat pel mateix, de que tot i formar part del nucli, Can Vinyals no és considerat un barri d'Esparreguera i des dels veïns demanen que això canviï. Nosotros somos aproximadamente unos 170 parcelas que existen aquí y en las cuales hay 170 familias que tienen aquí unos derechos y unos bienes que estamos pagando nuestros impuestos y no se ha dignado a hablar con nosotros. Así que nosotros, nuestra más principal atención es que el alcalde recepcione esta barriada por derecho propio. Les queixes del portaveu eren per l'alcalde d'Esparreguera, Eduard Ribas, demanant solucions al conflicte que hi ha ara mateix a Can Vinyals, i és que l'Ajuntament ha respost alguna vegada que Can Vinyals no es dona les circumstàncies perquè sigui considerat barri. Per tant, sembla ser que almenys aquesta part del conflicte encara va una mica per llarg. Gràcies, Pep. Passem d'Esparreguera una altra vegada cap a la ciutat de Barcelona i en concret cap al districte de les Corts, on hi ha un barri en el qual tenim la sensació d'estar en un petit poble mediterrani, però sense sortir de la gran ciutat. És el barri de la Mercè, un centenar de cases que en el seu origen van ser habitatges socials durant el franquisme. Ens hi hem apropat per recollir el testimoni d'una veïna que hi viu des que hi va néixer.
No cal que us expliqui el bé que es viu aquí. Una miqueta de jardí, cada casa té un trosset de jardí que hi fa pues, el que vol i d'això. I bueno, només us diré que la Covid jo la vaig passar aquí fora. Vull dir, amb això ho dic tot. L'origen és franquista total, de l'obra sindical de l'Hogar, que bueno, els ententes que tenia el govern de Franco amb Falange, els hi van donar a Falange la part d'això, de fer cases per treballadors. El 44 es van començar els projectes i el 47 sí que es comença a fer realment el projecte i es tarden ben bé 7 anys, quasi bé, en què poden venir a viure els primers veïns. I bueno, eren unes cases que amortitzables, a 40 anys, pagaves un lloguer del voltant de 300 pessetes. En el canvi de règim es va arribar amb un acord amb l'Institut Català del Sòl que es podien amortitzar de cop la resta de quotes que quedaven d'aquests 40 anys. I llavors la gent, els que van voler, se les van vendre i els que no, doncs, bueno, van ser propietaris abans d'hora, com si diguéssim. Jo vaig néixer aquí. Els pares venien del Poble Nou. Era complicat tot, eh? Anar a escoles, es va fer una escola, es van haver de fer botigues, aquí no hi havia res, metge ni un. I a l'autobús, ja et dic, jo passava un autobús que anava a Sant Just i un altre a Cornellà, i passaven cada mitja hora. Si el perdies, era... Bueno, arribaves tard a l'escola, arribaves tard a treballar, a tot arreu. I a part, els autobusos no sabeu com anaven, llavors, eh? Anaven... Bueno, semblaven sardines en llauna, eh? Es va edificar entre dos barrancs, un és aquest, i l'altre és aquest, el que dona a la zona més tocant a l'avinguda Pearson. No hi ha res al voltant, pues precisament perquè estava, hi havia aquest terreny, estava així amb els dos barrancs i d'aquí fins a Sant Joan de Déu encara hi havia uns metres que no hi havia res més, o sigui, només hi havia el barri. Teníem l'alcalde de barri, teníem un reglamento que s'havia de complir, és a dir, tu no podies tenir les tanques més altes d'una alçada. Es pretenia que es pogués veure de veí a veí el que feia l'altre, però res de la caseta i l'hortet. Això que diuen, ha sortit als diaris, la caseta i l'hortet, res. Això no té res que veure amb les cases de Gràcia, etc., que venien els de Barcelona i anaven a Gràcia amb la seva caseta i a l'hortet, no. Aquí, és més, no podies tenir conejos, gallines i no sé què, sueltos per aquí, etc. Vull dir, estava com molt controlat. Sí que va ser que fóssim així tan petits i tan a prop i tant d'allò que la comunitat, l'associació de veïns, fos molt, molt, molt important i sobretot els joves, perquè pels joves per la Mercè celebrem la nostra festa major. Ells es van renovant contínuament sense cap mena de problemes, ni eleccions, ni res de res. No hi havia cotxes, anaves amb la bicicleta per aquí o al patinet i entraves a berenar i sorties i deixaves la bicicleta aquí de qualsevol manera i no passava res, no? Perquè la mare et cridava o sí, a sopar o el que fos. Ha anat canviant moltíssim i que, clar, tenir una casa relativament a prop del centre de Barcelona o que amb un cotxe et podies bellugar, etc., doncs sí que ha fet que es anessin renovant els propietaris de les cases, no? Quan ara veig el que es fa a l'Eixample i tot això, penso que jo he sigut molt afortunada de viure aquí, saps? Clar, això de tancar els carrers i veure els nens per allà, etc., s'hagi fet de la manera que s'hagi fet, no? Però que he sigut molt afortunada, la veritat, molt. I he sigut molt feliç aquí.
Ja ho estem veient, el model de barri residencial a casa nostra es comença a intuir. Als anys 60-70 esclata durant la dècada dels 80 per consolidar-se també als 90 amb barris sencers de cases adossades que copiaven el model que va fer fortuna dècades abans als Estats Units. Tot un estil de vida americà que ara veiem retratat a l'exposició Subúrbia, la construcció del somni americà que podeu veure al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona fins al proper mes de setembre. Un model urbanístic clònic que fuig de les grans ciutats per vendre estatus, amb la idíl·lica imatge de la casa, el cotxe, el jardí, la família prototípica i que tantes vegades hem vist al cinema, per exemple, o també a la literatura. I un model també qüestionat per obsolet i per poc sostenible, que de fet als Estats Units, en certa manera, arriba a un punt decadent fins i tot. Philip Engel, què tal? Com estàs? Molt bé. Gràcies per venir al Via 15. Gràcies a tu per convidar-me. El Philip és el comissari d'aquesta mostra, que com us dèiem la podeu veure fins al mes de setembre al CCCB, i que tu te la planteges després de plantejar-te preguntes, en aquest cas sobre la ciutat de Barcelona. Van així, no? Bueno, diguéssim que sempre hem vist aquest model americà i jo em plantejava per què els americans vivien en aquestes cases unifamiliars, no? I perquè les ciutats americanes s'havien desenvolupat d'aquesta manera en barris residencials, no? Amb una forma de com de dònut, no? Expandint-se i amb res al centre. I què hi veies a la ciutat de Barcelona per portar-te a pensar en aquest model americà? Jo crec que em vaig fixar que molta gent s'anava de la ciutat de Barcelona per motius diferents als que van fer fugir els americans de la ciutat. I em va fer pensar, doncs, que estava en un moment de canvi de paradigma, com heu dit abans, i que, bueno, i he vist que cada vegada hi ha més urbanitzacions al voltant de la ciutat i cada vegada hi ha més gent que adopta aquest estil de vida, no? Que depèn molt de l'automòbil i que es basa en vivendes unifamiliars rodejades de jardí, però no hi ha gaire cosa més. Ara aquí estem veient algunes de les imatges d'aquesta exposició, que és amplíssima, està molt ben documentada, però si haguéssim de descriure aquest model de vida, aquest Subúrbia, quins serien els titulars? Com l'explicaries així breument? No, seria la vivenda unifamiliar, amb la gespa, la piscina, el pati al darrere i un parell de cotxes sempre al garatge. I no només es ven urbanisme. Es ven també un estil de vida, un estatus, fins i tot, no? Sí, sí, i una cosa molt reveladora que vam fer, que el model esclata al final de la Segona Guerra Mundial, quan tornen els marines i s'ha de construir un lloc per ubicar-los. Però a l'exposició anem a les arrels de tot això, que comença ja a principis del segle XIX, que és quan les classes privilegiades fugeixen ja de la ciutat i s'instal·len al voltant de les ciutats amb les seves, diguem, anomenat utopia burgesa, no? Perquè són mansions, no? Rodejades d'un jardí, amb zones exclusivament residencials, i això genera un desig a la resta de la societat. I a partir d'aquí és quan aquest model es popularitza i tothom vol acabar formant part d'aquesta mena d'elit en tot el que implica. Sí, sí, progressivament, des de principis del segle XIX, es crea aquest desig suburbà, podríem dir, aquest somni americà que va evolucionant i esclata després de la Segona Guerra Mundial, i al final tothom sempre als Estats Units vol anar allà perquè d'alguna manera simbolitza que d'alguna manera has triomfat a la vida, no? Al llarg de l'exposició es redunda molt en la part artística, també, de com es porta això a la part artística, a la literatura, a la televisió, al cinema, fins i tot a la fotografia, perquè plàsticament les urbanitzacions vistes des de dalt, per dir-ho així, plàsticament són boniques fins i tot, figures realment boniques. Era una de les coses que tenies molt clar, que era una bona manera d'explicar-ho, per com ens arriba això a nosaltres fins aquí, per exemple? Sí, perquè jo des de petit, quan veia les sèries, no, a la televisió, em preguntava això, no, perquè els americans viuen en aquestes vivendes, i això he vist que ha anat desenvolupant un imaginari molt potent, no, tant al cine com a la televisió, a la literatura, a la fotografia, i crec que això ens genera una certa fascinació, no? I al final la cultura, pues, aquest model urbanístic el porta implícit, i el fet que sigui tan fascinant tant quan es critica com quan al contrari s'idealitza, no? Em fa pensar, no, que la cultura, pues, promociona d'alguna manera aquest estil de vida, cosa que va ser certa, perquè quan va esclatar al final de la Segona Guerra Mundial i es donen tots aquests suburbis massius, no? Pues van ja equipats amb la televisió. És paral·lel al boom de la televisió. La gent comença a veure la televisió veient reflectit aquest estil de vida. És interessant que dius suburbis, i aquí no volem generar confusió, eh? Subúrbia,
En anglès significa el que aquí entenem com a urbanització. Aquí sí. Suburbi ho entenem d'una altra manera, que seria un barri més degradat, però en tot cas respectarem en aquest cas el terme anglès, donat que és un model nord-americà. Sí, però perquè estem també en un moment de canvi, no? I fins ara ho enteníem com a una zona degradada, no? Els suburbis, deprimida i tot, però jo crec que a partir d'ara ja començaré a canviar aquesta percepció. Sí? Sí, perquè cada vegada ens anem més cap al model americà i al final el suburbi pues, ja et porta a imaginar tot aquest estil de vida, com heu dit abans, a prop de la natura, no? A prop de la ciutat al mateix temps, amb les comoditats de la ciutat però amb les avantatges del camp, no? I no sé, jo crec que al final canvia el paradigma i al final el suburbi pues, és el futur, no? Ens agradi o no. Una exposició més molt lineal, com deies, comença doncs, des dels inicis d'aquestes cases residencials finals del segle XIX, principis dels XX, que té un boom després de la Segona Guerra Mundial, però que també decau i que també perd aquella popularitat fins a convertir-se en alguns casos a barris fantasma, cosa que pot sobtar, vist des d'aquí. Sí, perquè als anys 50 d'Eisenhower pues, és un moment econòmic molt bo, no? Llavors se'n van tots els blancs, aquests suburbis exclusius, diguéssim, i és la classe mitjana i això, però al final es comencen a diversificar, no? Es comença també a ampliar, cada vegada arriba gent de diferents classes socials, de diferents minories ètniques, també, que al principi només era un somni per blancs, i bueno, ja associeixen les crisis del petroli i de desindustrialització i bueno, el teixit suburbà s'amplia però al mateix temps es comença a diversificar i hi ha zones que continuen semblant-se a aquest imaginari dels anys 50 però altres que decauen, no? I es van degenerant d'alguna manera, no? També es pot fer una lectura de crítica social feminista, fins i tot del paper de la dona amb aquestes famílies idíl·liques. L'home és qui va treballar a les grans ciutats amb cotxe, evidentment, perquè estàs lluny, ella s'espera a casa amb els fills. I aquesta lectura que també es pot fer, no? Quan sí, vas passant per la sí, per sí, l'expo. I de fet, per això era una de les raons també perquè les vam... perquè vam anar a principis del segle XIX, perquè és el moment precisament on es separa d'esfera pública de privada i on es dona ja aquest moment de l'home que va treballar i la dona que es queda a casa convertida en l'àngel de l'hogar, no? Llavors, després de la Segona Guerra Mundial, malgrat que la dona ha aconseguit assolir molts drets i ja pot votar, ja té una sèrie de... bé, ha anat a la universitat i tot, es troba de cop aïllada en aquests suburbis allunyats del centre de la ciutat i bueno, es sent decepcionada, no? És el que a la Betty Friedan li va dir el problema sense nom, no? És la decepció aquesta de dones que estan ja molt instruïdes i que volen ser independents i es troben com a mestresses de l'hogar, aïllades, rodejades d'electrodomèstics, i això genera una frustració que és l'origen de la segona onada del feminisme. A Suburbia es parla que es passa de l'utopia a la distopia. Què vols dir amb això? Bueno, com hem dit abans, el reportatge parlàveu de grups de WhatsApp, no? O sigui, quan estàs en una casa aïllada, al principi tot és molt maco, però també pot ser que generi una certa paranoia, no? I que comences a veure un intrus, no? Penses qui és aquest estrany, no? O sigui, és el model completament oposat a la nostra ciutat concentrada que es basa en... que vas pel carrer i et creues amb gent diversa tota l'estona i no et fas preguntes d'on ve i per què està aquí, no? Però si vius en un barri únicament residencial i de cop i volta veus algú estrany, que no és el veí, pues això genera una paranoia i això ho veiem als Estats Units històricament i ara ho estem començant a veure també aquí al voltant de Barcelona. I parles també d'un model obsolet i sobretot poc sostenible, que és un concepte que ara es té molt en compte a l'hora de valorar on vivim i per què vivim allà. Home, està clar, perquè és un model que depens de l'automòbil per fer qualsevol cosa, perquè són barris exclusivament residencials, per fer la compra, per anar a treballar, per qualsevol cosa. Això contamina, després també són cases molt grans, no?, que s'han de calentar, això és un dispendi energètic, i després si parlem de l'aigua en aquest moment de sequera, pues, hi ha piscines, regar la gespa, tot això és un dispendi molt... important, no? Que no ens ho podem permetre ara mateix, tal com està patint. Jo crec que no.
Aquí teniu una mostra, Subúrbia, la construcció del somni americà. Filip, moltíssimes gràcies per haver vingut. La teniu fins al mes de setembre, per tant, teniu temps. I aneu amb calma, eh? Vull dir, no vulgueu córrer perquè requereix allò empapar-se bé de tot el que s'explica en aquesta mostra del CCCB. Gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fins la propera. Tanquem ja la via d'avui, però abordem altres qüestions de l'actualitat. 8 de cada 10 municipis catalans estaran obligats a tenir un pla d'incendis forestals i a la resta se'ls recomanarà que el tinguin. Així ho ha anunciat el Departament d'Interior, atenent que amb el canvi climàtic, precisament ara en parlàvem, les onades de calor són més llargues i més intenses. També el risc d'incendi és més alt. De seguida en veiem els detalls de l'anunci que ha fet avui la conselleria. I a Badalona es comencen a retirar les restes d'edificacions que estaven soterrades a la sorra de la platja i que han quedat al descobert després del darrer temporal de mar. És una feina que va a càrrec del govern espanyol, que és l'organisme competent de la gestió de platges. I el Col·legi d'Advocats de Mataró oferirà orientació jurídica als veïns i a les comunitats de propietaris de la capital del Maresme perquè puguin lluitar contra les ocupacions il·legals d'immobles. Ho faran després d'haver signat un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament d'aquesta ciutat, un acord que a més és pioner a Catalunya. En volem saber més. Beti Doñate, què tal? Bona tarda, explica'ns. Bona tarda. Aquest conveni té com a objectiu reforçar la prevenció i la resolució d'ocupacions delinqüencials, sobretot si al darrere hi ha una màfia que en treu profit. L'acord contempla la creació d'un servei d'informació jurídica civil i penal que s'adreçarà a veïns i a comunitats de propietaris en situació de vulnerabilitat. Com funcionarà? El que hauran de fer aquests veïns és exposar la seva situació a la policia local i a partir d'aquí l'Ajuntament es posarà en contacte amb el Col·legi d'Advocats de Mataró. Serà aleshores quan diferents lletrats especialistes els podran orientar. Els ajudaran a l'hora de triar els documents que cal presentar si el seu cas d'ocupació il·legal acaba als tribunals. I això serà d'aquesta manera si, per exemple, són víctimes d'amenaces o de coaccions o de frau. No està clar, de moment, quina legitimació tenen les comunitats de propietaris, tant des del punt de vista civil com penal. Som nosaltres els únics que, arrel de l'experiència judicial, de la jurisprudència, podem orientar millor aquestes comunitats de propietaris perquè sàpiguen quines accions, quin tipus de paper, no?, de quines documentació poden fer-se. Estem pensant tant en presidents de comunitats de propietaris com els propis propietaris, no?, amb quina documentació podran defensar-se millor davant dels tribunals. La xifra d'ocupacions il·legals a Mataró s'ha estabilitzat l'últim any, però sí que s'ha dit durant la presentació d'aquest conveni que encara hi ha persones que opten per la via il·legal. Per exemple, el que poden fer és contractar grups que fan fora per la força els ocupes i d'aquesta manera, amb aquest conveni, es vol evitar que es faci d'aquesta forma. Gràcies, Beti. Doncs un conveni, com dèiem, pioner, que pot donar un cop de mà per afrontar, en aquest cas, aquestes ocupacions il·legals. Passem a Badalona, on aquest matí s'han començat a retirar de la platja del Pont en Botifarreta les restes d'antigues edificacions que han quedat a la vista de tothom després dels últims temporals que han castigat el litoral del barcelonès nord. Anem fins a aquesta platja de Badalona, on hi tenim l'Àngel Hernández. Àngel, què tal? Molt bona tarda. Per què és important que s'hagi de retirar totes aquestes construccions? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs aquesta notícia és important perquè Badalona és la primera ciutat catalana on s'ha començat a recollir tots aquestes restes d'edificacions. Així ho ha confirmat el Ministeri de Transició Ecològica. Aquest matí, aquesta grua que tinc justament darrere meu ha començat a recollir maons, ciments, rajoles, envans i també restes de les edificacions
edificacions, molts de les quals, doncs, també, com podeu veure, estan aquí aplegades. De moment, els treballs, aquests treballs de recollides, només estan centrats en aquest punt de la platja de Badalona, ja que l'empresa encarregada no té previst fer-ho en altres platges també afectades. Aquestes obres s'allargaran fins aquest cap de setmana, tot i que hi ha la possibilitat que amb el moviment de la sorra, doncs, apareguin noves restes d'edificacions, per la qual cosa també s'allargarien uns dies més. A banda de les restes, també el temporal Nelson va deixar greus retrocés de sorra aquí a la platja de Badalona, amb mossegades superiors als 20 metres, una situació que fa perillar la temporada d'estiu i el benestar dels banyistes, sobretot aquells amb mobilitat reduïda. Hem perdut amb els dos últims temporals, doncs, molta quantitat de sorra, i això ens està provocant, doncs, un esglaó a les nostres platges molt important, fet que comportarà, doncs, problemes d'accessibilitat i seguretat per als banyistes d'aquesta temporada. Les persones amb mobilitat reduïda veuran perjudicat el seu bany si no aconseguim, doncs, trobar un altre emplaçament dels que habitualment fan servir. Si l'Ajuntament de Badalona no té resposta del Ministeri de Transició Ecològica per aportar sorra, mobilitzarà tots els materials municipals amb la finalitat d'aplanar el màxim possible aquesta sorra. I per cert, si continua aquesta disminució de sorra, la regidora de Medi Ambient ja ha explicat que s'hauran de replantejar la ubicació d'algunes infraestructures aquí de la platja, com els mòduls de salvament marítim i també les passeres. Recordem que aquí a Badalona el retrocés de les platges és un constant cada vegada que hi ha un temporal. Hauria de demanar és un projecte per Badalona, en aquest sentit. Altres municipis com Sitges han fet esculleres de roca, que els ha funcionat molt bé i han fet petites cales i han anat aguantant la sorra. Ja són dues les cartes que l'Ajuntament de Badalona ha enviat al Ministeri de Transició Ecològica per reunir-se, i de moment no hi ha hagut resposta. Gràcies, Àngel. Més coses. Gairebé tots els municipis catalans estaran obligats a tenir un pla d'incendis forestals, i els que no, serà recomanable que el tinguin. És la nova directriu que ha marcat el Departament d'Interior, adaptant-se així a les onades de calor cada cop més llargues i més intenses. Què més en sabem d'aquesta proposta del govern de la Generalitat? Aina García, bona tarda, explica'ns. Bona tarda, Vanessa. Doncs el nou pla InfoCat és el primer pla que s'adapta a aquests nous escenaris del canvi climàtic amb modificacions que s'han fet amb l'objectiu de poder fer front a aquest elevat risc d'incendi. La principal modificació afecta a tots els municipis catalans. Dels 947, el 80%, és a dir, 757 municipis catalans, els serà obligatori tenir un pla d'actuació d'incendi forestal, mentre que el 20% restant, és a dir, 190 municipis, només se'ls recomanarà. Els ajuntaments tindran un any per fer aquestes modificacions dins del pla d'actuació municipal. El subdirector general de Protecció Civil, Sergio Delgado, ha explicat els motius d'aquesta decisió. Dir també que a data d'avui, amb aquest nou pla InfoCat, no hi ha cap municipi que no tingui obligació o recomanació de fer el pla de protecció civil municipal per risc d'incendi forestal. Actualment, per tant, el 80% estan obligats els municipis a fer aquest pla de protecció civil municipal i el 20% recomanat. Per què? Doncs perquè aquest anàlisi de perill que s'ha incorporat al pla InfoCat posa de manifest l'increment del perill i que és un element, diguem-ne, que no és aliè a cap punt del territori. Una altra modificació és la creació del nivell 4 del Pla Alfa dels agents rurals, que comportarà la restricció als entorns forestals i la suspensió d'activitats de lleure en determinades zones. També s'han ampliat les mesures de protecció cap a la població, on s'han especificat els criteris i processos de confinament i evacuació en cas d'incendi forestal, i també s'ha ampliat el sistema d'alertes de protecció civil amb avisos al telèfon mòbil, amb instruccions per part de les autoritats sobre el que s'ha de fer. D'altra banda, també el conseller Elena ha parlat sobre la campanya d'incendis 2024, que l'ha qualificat com una campanya dura, però que les pluges del mes de març han permès allargar aquesta campanya fins a finals de maig, principis del mes de juny. Amb una campanya que
que es preveu dura per la sequera estructural, però que les pluges d'aquest mes de març doncs, han facilitat que estiguem parlant de que a l'inici d'aquesta campanya més severa puguem estar parlant de doncs, a mitjans finals de maig, primers de juny, i veurem no, quines pluges doncs, tenim, esperem que moltes, durant les properes setmanes. Tot i aquestes pluges, els bombers també temen que els incendis que hi hagin aquest estiu siguin més violents que l'any passat. Gràcies, Aina. I ara parlem d'un altre projecte del Pla Director Urbanístic Biopol Gran Via, que ha de transformar una part de l'Hospitalet. Doncs bé, hem volgut saber com es viu aquesta transformació des del terreny. Tot plegat aquest pla es va aprovar definitivament ara fa pocs dies i l'objectiu és desenvolupar aquesta zona del sud de la ciutat en el clúster biomèdic més important d'Europa. Laia Pérez, què tal? Molt bona tarda. Finalment, a veure quins són els trets d'aquesta àmplia transformació urbanística que hi ha prevista. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs sí, primer de tot, destacar que finalment el Pla Director Urbanístic Biopol Gran Via ha estat aprovat després de més de 10 anys d'espera per una manca de consens tant polític com social, hem de recordar. Però això marca un punt d'inflexió molt important pel futur cluster d'innovació i salut de Bellvitge, que a més comptarà amb un nou pol d'activitats, tant econòmiques com d'infraestructura de transformació urbanística, que preveu atraure tant empreses del sector biomèdic com, a més, centres de recerca. Aquest biopol es desenvoluparà entre l'Hospital de Bellvitge i entre l'Hospital Oncològic Duran i Reinal, amb una àrea d'aproximadament 96 hectàrees, que equival a un 8% de la superfície de la ciutat d'aquí, l'Hospitalet. La part edificada ocuparà un 12% del projecte i pràcticament tots els edificis aniran destinats a l'ús de la biomèdica. Medicina. També hem de destacar que hi haurà diferents zones, tant d'hotels, zones de comerç i també una residència d'estudiants. Però el que més he de destacar d'aquest projecte és que la major part seran zones verdes i no hi ha espais lliures d'urbanització. Però realment, quantes fases tindrà aquest projecte i, sobretot, com es desenvoluparà? La transformació urbanística té dues fases, com bé dius. La primera és el soterrament del tronc central de la Gran Via i la modificació dels enllaços amb la Ronda Litoral. Això és una obra que aproximadament durarà 3 anys. En el tercer any d'aquesta execució començarem les obres d'urbanització de la superfície, per tal d'intentar solapar les obres i escurçar al màxim que puguem l'afectació, diguem-ne, del trànsit i els veïns. L'actual zona del Cal Treball no mantindrà el seu ús agrari, sinó que ara serà un parc doncs, amb una connexió estratègica ecològica. Cada mes tindrà un espai aproximadament de 24 hectàrees. El seu objectiu és afavorir la vida dels animals i, sobretot, poder mantenir la vegetació del propi delta. A Cal Treball es mantindran les condicions ambientals que preserven la bifauna protegida del delta, i a Cal Treball no hi haurà explotacions agrícoles enteses com a negoci agrícola. Això no vol dir que a Cal Treball es pugui plantejar, i de fet s'està estudiant fer-ho així, horts urbans, però no com a negoci, sinó amb funcions més socials, per entendre'ns. El cost d'urbanització del PDU s'estima en 229 milions d'euros, sense comptar amb els diferents projectes d'edificació. L'inici de l'obra serà, primer de tot, iniciar amb el subterrament parcial de la Gran Via al primer trimestre del 2025, és a dir, pràcticament en un any, i s'estima que les obres totals s'allarguin a 4 anys, 4 anys i mig. Venim d'un cap de setmana de rècord pel que fa a les temperatures. Un cap de setmana directament de platja. La cosa sembla que es calma, que es normalitza de cara als propers dies. Que ens ho expliqui el Lluís Pérez. Hola, què tal? Hem començat la setmana de moment encara amb temperatura elevada, però ja s'ha anat desinflant una miqueta. I al llarg de les properes jornades també aquest ambient es tornarà més normal per ja ser aquesta gairebé segona quinzena del mes d'abril. I com no, amb les tórtores.
Aquests coloms, aquests ocells, ho estan donant tot. Alguns han acabat fins i tot afònics de tant cantar de les últimes jornades. Doncs de fet, en vista demà, cantaran no només tórtores, sinó també puputs i d'altres tipus d'ocells que tenim a Catalunya en aquests moments. Ja també que es nota que som a la primavera i està tot molt espavilat. El dimarts al matí, doncs el dia començarà més aviat, més que espavilat, començarà mandrós en algunes comarques, especialment a les de Girona, aquí, amb núvols una mica més gruixuts. Podem dir que són la ressaca d'aquests ruixats que al llarg d'aquesta tarda han anat caient en alguns indrets justament del nord de Girona, també del Pirineu. De moment no ha plogut d'una forma extensa i demà al matí doncs plourà poquet. Si de cas, aquí entre l'Alt Maresme, la Selva, també cap a la comarca del Baix Empordà, alguna roïna. També hem de destacar que el dimarts al matí despertarà ja més fresca el que avui, sobretot serà a les valls del Pirineu i a les comarques interiors de la Catalunya central, sobretot, on se sentirà més aquesta davallada. I a banda, el que anirà fent és vent, un vent que tornarà a aparèixer amb ganes a les comarques de Tarragona, a l'Ebre, sobretot, hi haurà sella de caró als ports i també el vent de tramuntana que bufarà amb força ganes, per damunt dels 60-70 km per hora, però al cap de Creus, per tant, nord de la Costa Brava. A banda d'aquests núvols de Girona, a gran part del centre i sud del país, el sol serà del tot radiant i dominant. La tarda del dimarts, doncs aquests núvols de Girona que agafaran una mica més de terreny, faran com una taca d'oli, aniran agafant més extensió fins a les comarques de l'àrea metropolitana de Barcelona i, de fet, els núvols gironins que acabaran deixant alguns xàfecs. Demà a la tarda, demà al vespre, Gironès, Pla de l'Estany, la Garrotxa, el Ripollès, Osona, la banda del nord del Maresme, la Selva i aquí, des del Fluvià, aproximadament cap al sud. A la resta del país el sol continuarà sent dominant i la temperatura demà a la tarda ja perdrà més graus. Per exemple, ahir, en el cas de Girona, s'arribava a 30 graus, demà n'hi haurà 19, per tant, 12 graus, gairebé 11 graus de diferència. I les temperatures més altes es donaran a la Costa Daurada, on, de fet, el vent de dalt encara arribarà una mica rescalfat. I l'avanç de previsió, en vista el dimecres i el dijous, doncs, sobretot, el que ens porta és aquesta davallada de la temperatura, ambient molt més normal, i alguns ruixats que tindrem, sobretot, a la costa de Girona i la costa de Barcelona, tant el dimecres com el dijous. Que vagi bé. I avui acabem el Via 15 amb el més nou dels Blaumut, una de les bandes que està més en auge pel que fa al pop del nostre país. El nou tema es titula Camises de palmeres i és l'avançament del que de fet serà el seu nou disc. El proper Sant Jordi, per cert, els podreu veure en directe i amb entrada gratuïta a l'antiga fàbrica d'Estrella Damm. Per ara els tenim en aquest videoclip. Que vagi molt bé. Fins demà. I el seu remet.